El contracte per la gestió de l'aigua a Sant Antoni s'assignarà pels propers 25 anys i tindrà un valor aproximat de 100 milions d'euros. L'empresa que ha obtingut una major puntuació ha estat la castellonenca Facsa. Els populars lamenten que s'hagi valorat més la part econòmica que la tècnica i han votat en contra perquè volen encarregar un estudi sobre els plecs de contractació i no descarten recórrer al concurs. Fa com a 3 o 4 mesos que està sortint en premsa que s'endurà es gata sec, vull dir, això sí que és veritat, pues, que m'ho sorprèn una mica i que finalment hagi set aquesta empresa pues, afegeix dubtes a tot el procés. Aqualia, anterior adjudicatària, demana l'exclusió de les altres 6 empreses al concurs perquè diu no acompleixen els plecs en les seves ofertes. És un escrit que ha entrat, jo encara el desconec, està dirigit a la taula es reunirà i es contestarà, però pues, per una primera lectura i el que em diuen els serveis jurídics, pues, no hi ha raó d'això. El canvi de la contracta no suposarà un canvi en el rebut de l'aigua, almenys de moment. Es preveu un increment zero en el primer any. Després hi ha una previsió de quines condicions s'han de dar per poder canviar preus. La nova concessionària haurà de substituir les canonades del barri de Ses Païsses, les més deteriorades del municipi. El proper ple es durà a terme l'aprovació inicial de l'adjudicació i després s'obrirà un període d'al·legacions.